Les imatges mortuòries són de les que més sorprenen. Fa uns anys, però, eren del tot normals, especialment les de nens i nenes. Les famílies les demanaven perquè no en tenien cap fotografia en vida i en volien un record. Un altre impacte és descobrir que la manipulació de la imatge no és tan moderna. Així ho demostra aquesta fotografia on es veuen dos personatges repetits. A l'exposició Miralls en memòria, que s'exhibeix a la Casa Saladrigas de Blanes, s'hi reflecteixen molts més aspectes de la vida quotidiana de les comarques gironines entre 1860 i 1940. Aquesta és una exposició que neix amb la voluntat de recollir diferents fotògrafs d'arreu de les comarques de Girona, des de les comarques de muntanya, del Ripollès, des de la Garrotxa, fins a la Selva, l'Empordà, el Baix Empordà, tots dos, el Gironès, etc. I a partir d'aquí, a partir de gairebé 3.000 i pico imatges, es fa una selecció a càrrec d'en Josep Maria Oliveres, el fotògraf que és el que ha promogut, que ha realitzat l'exposició, i el que ha fet és basar-se en el que ell en diu l'ànima de les imatges. Ell busca, i ell troba, i segurament nosaltres també li trobarem en aquestes fotografies, que hi ha una certa ànima, hi ha uns certs personatges que ens diuen alguna cosa, o instants, o moments. Això és una mica el que s'ha buscat. No es pretén que sigui antropològica ni històrica, tot i que ho és, no es pretén que siguin fotos estèticament més importants, ho són i realment ens diuen moltes coses, però sobretot el que busca i el que pretén és que hi trobem el que ho mira, el que gaudeix de l'exposició, i trobi una mica aquesta ànima en la imatge, en la fotografia. S'ha seleccionat una 80ena d'imatges que s'han anat extraient d'arxius públics i privats. Mostren la vida al mar i a la muntanya, al poble i a la ciutat. A través d'elles s'hi poden reviure les condicions laborals a les fàbriques, constatant, per exemple, que fa 70 anys el treball infantil era del tot normal. També s'hi troben fotos d'esportistes, nus femenins i algun de masculí, retrats de capellans i monges, de platges de la Costa Brava, de fires i de festes populars, tot un recorregut per la memòria col·lectiva que es pot fer a Blanes fins al 21 de febrer.